I l'Orquestra Simfònica de les Illes augmenta la seva presència a Menorca, on feia 10 anys que no desembarcava amb una programació pròpia. D'aquí l'estiu hi ha preparat 4 concerts, 2 amb la Simfònica al complet, el principal de Mahó i a la Catedral, i 2 de petit format a Ferreries i a la Casa de Cultura de Ciutadella. Aquests darrers seran gratuïts i en horari matinal. Per als concerts de temporada, els alumnes de les escoles de música i del conservatori i els seus familiars tindran entrades a 5 euros. Totes aquestes novetats són gràcies a l'increment del 10% del pressupost de la Simfònica i també la voluntat de la seva direcció d'arribar a tot arreu. Nosaltres som un grup que quan ens movem som 80. Llavors, clar, moure una orquestra, instruments i tota la producció que du darrere és costós, però també és cert que és una qüestió de prioritats, és a dir, tu damunt la balança també hi has de posar que som l'orquestra simfònica de les Illes Balears.